Bon vespre a tothom, camals mullats de la gossa sorda, gaudiu i ens veiem en uns minutets. 5 de la matinada no esperava que acabarem dos carros de Ciutat Vella, tu davant i jo darrere, València banyada. Mans mullats. Espero que us hagi agradat. Ja sabeu que formo part també d'això que se'n diu Lofi català. Bé, estic molt content que per fi als Països Catalans hi hagi un canal de streaming íntegrament en català. S'ha acabat allò que passa a les Illes Balears o a València. Han d'utilitzar allò que es diu a la carta. Amb això no. Amb el Twitch podem estar en directe i podem gaudir en directe del que estem fent. Íntegrament en català, per suposat. Fa una estoneta que ha acabat la conversa que s'ha organitzat sota el paraigües del PEN català, on ha participat Joan Deusa, Juma Barratxina, que són ambdós els directors o coordinadors, no sé com dir-ho, però directors de la Poetry Spam, aquesta famosa revista que està omplint de continguts en aquests temps de pandèmia, continguts poètics, artístics, ben potents. Fa res van treure el volum 2 de la seva revista, que era un disc d'electrovers. També hi eren Maria Sevilla i Raquel Santanera, directores, coordinadores de l'original, i també hi era Carla Fajardo, que és periodista de l'Ara. Us vull posar una mena de resum del que s'ha parlat al PEN. Si ha pujat la nostra situació econòmica, si ha millorat la nostra situació econòmica dedicant-nos a la literatura. I crec que és interessant, no? En el moment en què estem amb les persones que hi ha aquí, parlava de que realment quants diners guanyem fent poesia, no? Perquè jo, a part d'un premi econòmic al Martí Dot, que sí que vaig rebre uns diners, hi ha llibres pels que no he cobrat 0 euros, o sigui, m'han pagat amb exemplars. No sé si això és així, però crec que està bé posar-ho sobre la taula. Al voltant de les editorials, no sé si en català tant, però jo crec que pot ser més en castellà, de l'autoproducció on tu fiques els teus diners, que normalment no els vas a recuperar. És a dir, que a més de que no tens temps, has de pagar el llibre, entens? Una de les coses que em crida l'atenció de com funciona el sistema editorial en la literatura, parlo de la poesia en català tota l'estona, que no s'oblide, és com està muntada l'edició de llibres normalment. No parlo en tots els casos, perquè normalment està finançada per premis. De vegades sembla que entren altres factors a banda de la qualitat. Bueno, això se solucionaria amb jurats anònims i rotatius, no? Crec. Durant molt temps, és a dir, això hauria de ser com les presidències, que van saltant. Per altra banda, també em sembla estrany, o crec que seria potser interessant, que no les mateixes persones fossin amb molts jurats. No? És a dir, que hi hagués com alguna cosa que s'anés saltant. D'aquesta manera també l'aire renova més fàcilment. Però també hi ha qui té aquests dominis, parlo de burocràcia, no? Parlo de capital simbòlic, qui ja té uns certes coneixences, qui ja ha vist dinàmiques, qui no sé què, que arriba abans. I ja no parlo de capital econòmic, parlo d'una altra cosa. I ho deixo. Però és això, el sistema literari trobo que és molt incapaç per obrir-se a no reproduir socialment aquests que t'avancen per l'AP7, no? No, és que a mi d'entrada em costa veure la relació entre precarietat i dretes o esquerres. És a dir, entenc que posicionaments de dretes o d'esquerres tenen una manera de tractar diferent la precarietat, però els precaris voten independentment dretes i esquerres, es posicionen independentment amb postulats més de dretes que d'esquerres, definint també què és dretes o esquerres, no? Vull dir que em costa veure com la relació, no? No, deia, el més fotut és que això, i aquí faig com allò de que estigui lliure de pecat que tiri la primera pedra, perquè fent una revista Poetry Spam, que projecte de conversació amb el Joan, ens trobàvem que és una cosa molt arrelada això de que sempre tires a la bona voluntat d'amics artistes i demanes favors i llavors dius, hòstia, vale, és cert que és que no tenim un duro per donar i necessitem gent artista per tirar-ho endavant. I dius, però clar, després penses i dius, estic reproduint el mateix model que no està donant valor a això. I el compromís no només reconeix en el que som i en el futur que estem, sinó en transformar la realitat. Passem al contingut d'aquest programa, contingut íntegre, que és rebaixes i homogeneïtat. És aquesta l'única i la millor manera d'ampliar el consum cultural? De què parlem quan diem rebaixes? I de què parlem quan
diem consum cultural. Rebaixes és precisament el concepte que defineix el mercat cultural català actual. Des de fa prous anys coincideix amb aquella època en la que els polítics van començar a parlar de cultura de manera buida, no? Quan un polític parla de cultura, diu coses com fem cultura o la cultura és un bé essencial, que són coses que van anar acceptant i que realment no volen dir res. Això ho lligo a què diem quan parlem de consum cultural, que és que quan avui dia parlem de cultura estem parlant realment del conjunt agregat de productes culturals o productes consumibles que se suposa que deriven de la cultura, no? Com les obres de teatre, les obres literàries, cançons, la música, etc. Llavors, consum cultural és realment mercat cultural, perquè ens entenguem. Són els productes consumibles suposadament de cultura. Per estirar una mica la cosa, el significat. Imaginem-nos que entrem a un supermercat, per no dir noms, direm, no sé, Carrer Five o Mercahome. Tu entres a Mercahome i vas trobant tot d'estants. Què sé jo, el llibre de no sé qui, l'obra de teatre de no sé quantos, que és impossible, no? Però imagineu-vos així. Aleshores, per a poder estar en aquest supermercat Mercahome o Carrer Five, aquests productes culturals han hagut de construir-se al voltant del concepte de rebaixa, és a dir, el seu contingut, la seva polpa, no és tan bona. Són una mandarina insípida, de tal manera que cada vegada més gent la pot consumir. Aquells que no menjaven mandarina perquè era molt àcida, doncs ara sí que la mengen perquè està insípida, no? I la poden tolerar. I aquells a qui els agrada molt la mandarina la mengen també perquè diuen, bueno, i així tenim el mercat. Què passa? Que això de la rebaixa és acumulatiu. Potser fa uns anys la rebaixa no era tan grossa, però els productes culturals amb el temps s'han anat rebaixant i rebaixant per poder-se fer tots un espai dins el Mercahome i menjar tots els pastís del que seria el procés de venda. És el mercat. Això és el mercat i funciona així. No es podem creure anticapitalistes per descriure aquesta situació, no? Una manera de petar-ho en les rebaixes és homogeneitzant el producte. És a dir, quan més s'assembla aquest producte al producte que ja hi ha al Mercahome, millor, més possibilitats té d'entrar al Mercahome. Si el contingut és cada vegada més semblant, aleshores cada vegada més gent el podrà consumir. És quan es produeix el fenomen de l'estandardització, que és hi ha un nivell en el que estem acostumats i tothom sabem que a partir d'aquest nivell, ni més baix ni més alt, la gent consumeix, doncs aquí ens quedem. Casos pràctics. Avui Fonoll ha presentat una nova obra, Carn de cos cru, i comentava jo abans amb un altre poeta català que, home, dic jo, que a Catalunya hem tingut prou amb el tema del cos. Hem mamat molta i ens seguim mamant moltíssima literatura del cos, des d'Eva Baltasar fins a Juana Dolores. Versió Catalunya status quo, versió Catalunya subversiva. No feia falta cap llibre més del cos. És el que deia, estandardització, homogeneïtzació, es parla del mateix i sabem que es consumirà. Per què? Perquè és aquest el tema. El tema estàndard de Catalunya és el cos. De cara al mercat és una molt bona jugada. Tampoc podem pensar que això el mercat ho fa perquè sí. Hi ha una explicació i ho fa perquè el sou de moltíssima gent està en joc. Vull dir, hi ha empresaris, hi ha empleats d'aquest sector que han de menjar. Però també comporta el problema de que cada vegada la qualitat de la cultura a Catalunya es fa més mediocre. I això què vol dir? Que si la cultura es fa més mediocre, la cultura al final és allò que fan les persones. És com es relacionen les persones, els mitjans de relació de les persones, la llengua, tot es converteix en mediocre al final, no? No podem separar el que són els productes culturals de l'activitat cultural de la gent, de la forma de relacionar-se de la gent, i llavors, si una cosa es torna mediocre pel propi funcionament del mercat, les relacions entre les persones també. Si fem la quadratura del cercle, ens surt que el per què els polítics a Catalunya parlen de la cultura d'aquesta manera, en realitat volien dir productes culturals, no? Quan ells parlen de cultura, estan imaginant productes culturals i és per aquesta explicació que és normal que ho facin així, no? Jo personalment em dedico a impulsar un moviment de nova creació a la cultura, però és veritat que de mentre que acumulo forces i suports i nous companys, està molt bé proposar altres coses que no siguin al màxim, que siguin potser una mica més mínim. Tu, sector cultural, empresari, empresària, empleat, empleada, artista, creador, creadora,
funcionària. No sé si has sentit parlar del restaurant Mugaritz de Renteria, País Basc. Potser sí, potser no. Val? Llavors, el mètode que utilitzen Mugaritz és totalment migrable a altres sectors econòmics, inclosa la cultura, i aquest mètode és el de crear un departament d'I+D, o sigui, d'investigació i desenvolupament dins del propi restaurant. Què vol dir això, no? Què vol dir tenir un departament d'I+D? Ells cada dia tenen persones que treballen en aquest departament i estan especialitzades en trobar nous comportaments culinaris tant en el menjar com en el comensal. Què passaria si les editorials, dic editorials perquè és el sector, però companyies de teatre, orquestres de música, escoles de música, de teatre, de cinema, tinguessin un departament d'I+D per investigar nous comportaments culturals? Nous comportaments culturals, aquesta és la paraula clau. Seria en les pròpies disciplines artístico-culturals i en les persones, des de l'estudi de la combinació de disciplines, passant per l'experimentació, fins a arribar a crear tendències, ja no espontàniament, sinó intencionada, que la gent després pugui acabar de desenvolupar i desplegar, travessant totes les experiències pròpies i individuals de cadascú. No? I direu, per això cal un departament d'I+D? Si vols especialitzar-te, si vols ser un expert, si vols marcar la diferència, sí que cal, i cal molt fort. No és que sigui tan barat com el que és el mètode de la rebaixa i l'homogenització, però sí que és més ètic i més d'activista cultural. I no sé què sona millor. Un sector cultural que no és activista cultural o un sector cultural que sí que és activista cultural. Sona com molt més natural, molt més orgànic, molt més fort i molt més de cultura. També sona com que tots aquests joves que tenen tenim un futur bastant negre, no? 40% d'atur juvenil, sona com que tindríem alguna oportunitat per integrar-nos també en aquest laboralment en tota aquesta proposta, no? De si els joves som els que tenim més capacitat per trobar coses noves, senzillament perquè som nadius digitals, hem nascut en aquesta època, com qui diu, amb el mòbil no ja sota el braç, sinó quasi al cervell, és molt més fàcil que els joves puguem impulsar aquestes noves tendències, aquesta experimentació, i per això seria molt més fàcil integrar-los al sector cultural. No? Seria una molt bona manera d'integrar les dues facetes, laboral i creadora, i poder sortir de la precarietat. No és que aquesta proposta ampliï el consum cultural, és que, a més, ampliaria la creació cultural. És molt més fàcil, el que deia, que la creació diversificada arribi allà on no arribaria mai la homogenització, en termes de capital humà i, sobretot, de potencial creador. La homogenització no té potencial creador, té potencial descreador, té potencial destructor. Tot el que sigui el que se surti de l'homogeneïtat mor, no entra en el circuit. Es tracta de posar-nos al darrere per empènyer la cultura, de motoritzar la cultura i fer una inversió de futur en continguts. Hi ha molta gent que no es vol refugiar, que el món els afligeix igual que l'afligeix a tothom, però no va amb ells, això de seure's en una cadira i llegir o escriure, que tenen ferides mal curades o qualsevol cosa d'aquestes que es diuen en els 5.000 productes que hi ha al mercat. M'agradaria que si aquesta proposta t'agrada, aquesta proposta t'entusiasma, m'ajudis a fer arribar el contingut, sigui de forma parlada, de forma escrita, amb el clip que jo trauré d'aquesta proposta, i la portis a tothom a qui puguis. I mentrestant, seguim empenyent el moviment de nova creació per a no quedar-nos quiets mentre qui decideix si posar en pràctica això ho posa en pràctica o no, i ja no es podrà dir que no se sap com fer-ho millor. Es diria que les rebaixes i la homogeneïtat són l'única i la millor opció per ampliar el consum cultural? Doncs no ho és. Aquesta proposta és una seriosa millora. Aquesta proposta val per entitats privades, per entitats públiques, sobretot públiques, per allò que van dir després de les eleccions, que deien això de la reconstrucció nacional, no? Que no sigui una paraula buida, o ho fas en termes de cultura o no ho fas, seria crear escoles de cinema, moltes escoles de cinema públiques, si us plau. És necessari que gent que vulgui estudiar cinema pugui estudiar cinema sense haver de pagar 9.000 euros cada any. Necessitem escoles públiques d'escriptura,
Necessitem més escoles públiques de música, més escoles públiques de teatre, etc. Moltes gràcies per veure'm i ens veiem el dijous que ve.